cliquefm.cat. Informació local i comarcal. Un xoc entre dos camions va provocar un escapament d'uns 1.000 litres en el dia d'ahir a la carretera C-37 de Santa Margarida de Montbui, concretament al quilòmetre 55,7. Segons que han informat bombers de la Generalitat de Catalunya, que van desplaçar 7 dotacions. L'accident es va produir cap a 6:45 de la tarda entre un camió de grava i terra i un altre de 10.000 litres de gasoil, el qual va patir danys a la cisterna on transportava el combustible. Els bombers treballaven des de les 7 de la tarda per controlar l'escapament i neutralitzar el producte basat en el sinistre, en el que cap conductor ha resultat ferit, però que va tallar la via, segons el Servei Català del Trànsit. Una tractora amb semirremolc, el qual circulava a Santa Margarida de Montbui, transportava sorra, per causes desconegudes ha bolcat aquí en un revolt i ha donat la casualitat que un vehicle al qual transportava gasoil, el qual circulava direcció a Valls, ha intentat evitar el que era l'obstacle d'aquest vehicle bolcat i tot intentar-la evitar s'ha empotrat amb el que és amb el semirremolc. A causa del raspat aquest ha quedat foradada el que és la cuba de matèries perilloses i hi ha hagut una petita pèrdua de gasoil.